Bé, doncs, molt bon dia de nou. Avui parlarem del pop art. Segur que tots heu reconegut aquesta obra d'Andy Warhol. De fet, la pròpia paraula pop ja ens parla d'un art que vol ser un art pel poble, un art per tothom. Què vol dir això? Doncs que Warhol i els seus companys no creien en que hi havia una alta cultura per gent molt culta i una baixa cultura per gent que no ho sigui. Per exemple, faran del còmic la mateixa cultura que el que podria ser una òpera, o faran també doncs, de les revistes, del llenguatge publicitari, una cultura al nivell del que seria, per exemple, una pintura a l'oli. Això és fantàstic perquè realment doncs, són molt realistes, perquè es situen en allò real que està passant a la nostra societat, que és que doncs, el llenguatge de masses, la publicitat, etc., és a on ens movem tots plegats, el cinema, etc. I per això l'obra d'art en la que estic avui literalment inscrita, no? Com veieu aquí, és una obra d'art que es reprodueix com aquestes Marilyns. L'obra d'art a l'era de la reproductibilitat tècnica. Ja no existeix aquella obra única, original, etc. O almenys ja no ens interessa massa perquè tot es pot reproduir. I de fet tot ens arriba reproduït. Inclús penseu en el Tinder, no? En aquesta cosa que molts fan servir per trobar nòvio o nòvia, doncs allà no veus la persona en qüestió davant, sinó que la veus reproduïda i veus fotografies, és a dir, inclús les coses més íntimes, la pantalla, la reproducció, és alguna cosa molt normal. Ara mateix us estic parlant a través d'una pantalla. Per tant, Andy Warhol és un visionari. Marilyn està representant això, l'obra d'art a l'època de la reproductibilitat tècnica. Es reprodueix als cinemes, Marilyn, es reprodueix a les revistes. I per tant, Andy treballa com tot això ens anirà afectant. Per exemple, si veiem moltes vegades un nen a l'Àfrica morint-se de gana, malauradament, a la quarta, a la quinta, a la sexta, ja no ens afectarà. I si posem un anunci després de Mr. Proper, ho veurem exactament igual. Per tant, la imatge perd el significat. La imatge perd el significat i els valors també es van perdent, que és una cosa que aquesta obra d'art una mica ens està dient. La imatge repetida perd el seu significat i esdevé pura superficialitat. Això és una cosa que s'ha treballat molt en la filosofia, per exemple, a través de Bauman, quan parla de la societat líquida o de l'amor líquid, en el que sembla que se'ns escapi de les mans tot perquè res és sòlid. L'origen de tot això, l'origen d'aquesta reflexió sobre la nostra societat és, sens dubte, Andy Warhol, que va dir: "Mireu les meves obres, darrere no hi ha res." Fins ara.